Amb aquesta eufòria, el Martorelles ha celebrat el seu ascens a segona catalana, una victòria molt treballada que ha deixat una temporada per emmarcar del primer equip. Per guanyar aquesta recompensa calia afrontar un últim partit a casa, en aquest cas contra el Santa Eulàlia, l'últim classificat. L'objectiu era clar, guanyar el partit i esperar que el Montornès Nord caigués contra el seu rival. Els jugadors han sortit concentrats al terreny de joc. El primer gol ha arribat al minut 37 en pròpia porteria per part de l'Aleix García, que avançava els locals al marcador. Abans del descans hi ha hagut temps per marcar el segon, centrada de David Gómez, que Daniel Martínez ha enviat al fons a la porteria. El tercer no ha arribat fins al minut 63, també de la mà de Martínez, amb una robada de pilota a prop de l'àrea rival que ha fet augmentar la diferència al marcador. Tres minuts després, la cirereta del pastís. Un gol de rebot ha completat el hat-trick del jugador local i sentenciat el partit amb una clara victòria per 4-0. Després d'uns minuts d'espera, s'ha sabut el resultat del Montornès Nord i l'eufòria s'ha desbordat al camp. El Martorelles és campió de Lliga. Els nens han treballat molt bé, sempre hem estat a dalt, hem seguit lluitant, vam tenir un mes de març complicat, vam tenir tres derrotes, inclús fa un mes també vam pujar amb un meló i pensàvem que ja ens quedava un poc, però bueno, al final la personalitat d'aquest equip era aixecar-se a lluitar i ho hem fet i hem tingut el premi avui. És indescriptible aquesta sensació, o sigui, jo el que confiava era en aquest equip, ho vam dir divendres ahir l'entreno que s'ha de confiar en nosaltres, tenim un equipàs, Y no tengo palabras ahora mismo, o sea, estoy tremolando, no tengo palabras, no sé qué decirte ya. Hoy ha sido espectacular. Nosotros hemos luchado hasta el final y sabíamos que en el fútbol puede pasar de todo. La temporada que ve, l'equip puja de categoria i jugarà segona catalana. Ara, però, toca celebrar la fita i des del Martorelles ho tenen molt clar. Jo sé que avui serà nit de festa. El que arribi abans de les 7 del matí a casa té multa i ja dilluns ja començarem a pensar a la següent temporada. D'aquí tots la majoria seguirem, som una puta família, com sempre diem, i ens ho mereixem, ens ho mereixem. O sigui, a dia d'avui, tots, a celebrar-ho, avui a fins les 3 de la matinada, i tots som uns cracs, tots, no tinc paraules. I som campions, loco! Com ha de ser una bona celebració, entrenador i jugadors han acabat molls de cap a peus. El partit del Montornès Nord contra el Sant Celoni ha començat amb moltes ganes i il·lusió, tant pels jugadors com pels aficionats a la grada. Tenien molt en joc, l'ascens de categoria. Tot i deixar-se la pell al camp, els montornesencs han quedat a les portes d'ascendir a segona catalana, a tan sols 2 punts del Martorelles, després de la derrota contra el Sant Celoni per 1-2. El compromís ha començat amb el Sant Celoni avançant-se al marcador, a 2 minuts de començar el partit, amb aquesta rematada de cap de Víctor González, d'un servei de córner. Els montornesencs, lluny d'arrugar-se, han donat la rèplica 11 minuts després. Gran passada de Nacho a Manuel, qui culmina la jugada col·locant la pilota a la base del segon pal. Després d'aquesta acció, els montornesencs han dominat el joc i s'han apropat en diverses ocasions a la porteria rival. En aquesta jugada han estat a punt d'ampliar diferències, però el xut de Nacho és anul·lat per una falta prèvia al defensor rival. A la segona part, els de David Cobo han sortit a totes i han continuat generant ocasions clares de gol. Tot i les arribades, ha estat el Sant Celoni al minut 55 qui ha sumat el marcador, amb aquest potent xut d'Adrià per posar l'1-2 a l'electrònic. Els montornesencs, però, no han llançat la tovallola i seguien buscant el gol, però la pilota no ha acabat de trobar els 3 pals. En aquesta jugada, Nacho xuta a porteria, però no aconsegueix superar la defensa. Una acció on el Montornès Nord demana penal per mans del rival, però l'àrbitre decideix continuar el joc. En aquesta altra ocasió és el Sant Celoni qui s'apropa a la porteria local, però el xut de Marc no aconsegueix superar Xavier. Així es mantenia el resultat final 2-2. Estem molt orgullosos de l'equip. La veritat és que és una temporada per somiar. El Montornès Nord mai havia arribat a aquests números i bé, ara estem fotuts perquè hem perdut, però si mirem tot el recorregut, tot l'esforç de temporada, la veritat és que ha anat molt bé i l'any que ve tornarem a per més. El Montornès Nord acaba la Lliga amb un sabor agredolç. Tot i que se'ls ha escapat l'ascens de les mans aquest últim partit, han fet una molt bona temporada.
A més, Nacho Abad, jugador del Montornès Nord, ha estat el màxim golejador de la Lliga amb 39 gols. Sota l'atenta mirada de la Mola, el Parc Natural de Gallecs ha estat l'escenari del primer campionat de Catalunya de marxa nòrdica, un dia històric tant per l'esport català com per aquesta disciplina, la qual es troba en un moment de creixement. Aquí a Gallecs és un lloc ideal. Els desnivells no són massa acusats i realment la possibilitat de poder plantejar altres itineraris i tal és immensa. La gent ja fa molt temps que vol anar a competir a marxa nòrdica. És un procés que hem fet durant 2 o 3 anys a través del Comitè Català de Marxa Nòrdica de la pròpia federació i avui hem vist el resultat, un resultat positiu, amb molta gent que ve a participar per primera vegada en una prova competitiva a Catalunya i contents i satisfets de l'acceptació que han tingut avui. L'encarregat d'organitzar aquesta competició ha estat el Club Muntanyenc Mollet, que ha comptat amb la col·laboració d'una 80ena de voluntaris que han fet realitat aquest esdeveniment. Hi ha molts d'ells que no fan marxa nòrdica, que pertanyen al club, i per un acte de solidaritat, de companyerisme, d'entendre que això és bo, doncs venen i es arriben molt d'hora i estan aquí i s'esforcen en complir amb algú que els hi ve de nou completament. Prop de 270 persones, repartides en dues categories, han pres part en aquesta prova. En Sergi Garcia i la Isabel Garcia han estat els més ràpids en fer els 10 quilòmetres del recorregut, coronant-se d'aquesta manera els primers campions a Catalunya de marxa nòrdica de la història. El circuit molt, molt maco, organització impecable, i la veritat, el seu primer campionat, jo sabia que havia entrenat una miqueta, que portava un bon ritme, però desconeixia molts dels meus rivals i no sabia què passaria. I molt bé. Això era un repte per mi, ho he aconseguit, estic molt emocionada i vull seguir. Vull seguir a nivell competitiu a la marxa nòrdica perquè m'encanta. He descobert un esport que m'emociona i m'encanta i m'ha donat molta vida. La marxa nòrdica és un esport apte per tothom que cada vegada desperta més interès entre els joves. Així tot, els més grans, com en Joaquim i la Mercè, també en són uns grans aficionats i no s'han volgut perdre aquesta cita tan especial. A mi m'ha fet il·lusió que fos el primer campionat de Catalunya. Potser si aquest serà el desè ja no podré venir, però el primer vaig pensar que valia la pena doncs, fer l'esforç. Jo crec que ha estat bé a l'hora de participar amb gent més adulta, això, ja que pots mirar com ho fan i aprendre. I també et van animant i està molt bé, sí. Això. Es tracta d'un esport saludable i alhora inclusiu, amb cabuda per persones amb capacitats diverses, com en Daniel. La ceguesa no ha estat un impediment per ell, que amb l'ajuda de la seva guia ha pogut completar el circuit. Para abrir el camino a la inclusividad, para que todas las personas tengamos cabida en la sociedad, es fundamental y vital participar en ello y empezar a andar el camino, que queda mucho por recorrer, pero bueno, hemos empezado a dar los primeros pasos. Una jornada que ha finalitzat amb l'entrega de trofeus i la tradicional foto de família en record d'un dia per a molts inoblidable. Per la Mar Hernández ha estat el primer cop en competir en la categoria sènior i ha estat tot un repte. Després d'entrenaments i constància, l'esforç ha donat els seus fruits i han demostrat sobre el tatami les cates que les han portat a pujar al podi i obtenir el bronze a la modalitat de cata. Tuve muchos nervios porque era la primera vez que competía en la categoría de sènior y pues lo pasé muy, muy mal, pasé muchos nervios y bueno, al final me sentí muy bien. Y me alegré mucho sobre todo haber hecho equipo con ellas, porque me ayudaron mucho allí. Pues yo estaba muy nerviosa, ellas pues me ayudaron bastante y eso pues ayuda mucho. L'equip montornesenc encarava el campionat amb nervis. Tot i això, les tres karateques han viscut aquesta experiència amb moltes ganes i il·lusió. Han comptat amb tot el suport de les famílies i altres membres del club. Ah!
esperábamos hacer un buen trabajo, eso es lo principal. La medalla, por supuesto, la queríamos las tres. Y ya cuando vimos que era nuestra, pues nos hizo mucha más ilusión, la verdad. Yo al principio sí que salí nerviosa, pero bueno, una vez dentro de tatami como que me relajé un poco con ellas al lado, así que al final solo disfruté. Ara tenen la mirada posada en les lligues i altres campionats de Catalunya i Espanya i seguiran treballant per millorar l'equip.